Hola, el meu nom és Martina, tinc 17 anys i he decidit que vull que vaig a obrir un canal de YouTube en valencià, which is innovador, perquè m'agrada parlar i m'agrada gravar-me i explicar coses i perquè sóc una mica egocèntrica i vull que la gent em diga coses guais i poc més, la veritat. El que passa és que, clar, si parlo tan poquet el vídeo se va quedar molt curt. Bueno, pues això. No sé de què va anar el canal, la veritat. Ni si vaig a pujar aquest vídeo. O sigui, si no el puge, pot ser que se quede permanentment en el meu mòbil, saps? Ahí, ui, flotant en el ciberespai. Però això, puc parar de ficar esta veu tan molesta, per favor? La meva veu de normal és com 2 tons més greus, però quan me fico davant d'una càmera o he de fer una exposició o alguna cosa, és com que me fico nerviosa i la meva veu s'apuja 2 tons, en fi. Mira la càmera, Marc. És que no deixo de mirar-me a mi mateixa en la pantalla del mòbil quan en realitat he de mirar a la càmera. En fi, Pilarín, això, que no sé exactament què vaig a fer, però espero que aquest vídeo introductori servisca per a ensenyar-vos com és la meva personalitat, com sóc jo, i que encara no tinc clar què vaig a fer. O sigui que futuro incerto i ja ens veiem. Un beset. Ai, que sol més bo. Igual és massa il·luminat. Igual sembla que m'ha baixat la Mare de Déu. Hauré de fer alguna cosa. Vale, pues.